L'esport, la gastronomia i les activitats culturals infantils han estat els plats forts d'aquest dissabte, ple d'actes des del matí fins ben entrada la matinada. Àmbit esportiu, durant tot el matí i la tarda, ha tingut lloc actes com l'esport d'entitats al carrer, amb tenis, passejada amb poni o jocs de gran format, el torneig de voleibol de festa major o la presentació dels equips esportius de la zona. La novetat de... Molt bé. La novetat d'enguany ha estat la celebració del torneig de botxa, organitzat per l'Associació de Prodisminuïts Físics i Psíquics, ASDI. Els jugadors presents a l'acte han anunciat la creació del primer equip de botxa de Valldoreix. Doncs estem molt vius i tenim moltes ganes de seguir creixent i espero que la col·laboració entre l'MD i la nostra entitat encara sigui molt viva durant tots aquests anys i seguim treballant bé. Pels més petits, l'espectacle familiar Revolució amb la companyia Pentina el Gat ha convidat a tots els més petits de la vila a jugar, a cantar i a ballar una bona estona. Marc, tenim el Pau ben disposat, tenim la Rosana girant, els músics tocant, així que comenci la Margarida i la Margarida. La història, precisament, diu així. I retornarem endarrere. A la tarda va tenir lloc a la plaça del Casal de Cultura la ballada de sardanes amb la doble amb Moga de Xiqueres o el teatre de la Clau Manuel de la Flor a càrrec del grup de teatre Espirà. S'editen totes amb nom estranger. Si posés Manel Sala, que és el meu nom, no em vendria cap. Ai, deixi'm en llicir una un dia. Ai, no fa mal, vostè. Massa crims, massa morts. Pensi que mato 6 o 7 cada dia. Em faig una destrossa. I a la nit, a la zona del Casal de Cultura, els valldoreixencs i les valldoreixenques van poder omplir l'estómac amb la sardinada popular ecològica, que va estar amenitzada pel ball de festa major amb la principal de la vila. Hola, sóc aquí, a la ciutat que el Sena va remullar. És per i com pot ser tan brillant, com un boig de nit. Les actuacions musicals a la Pista Verda amb la Festa Jove van ser les encarregades de tancar el dissabte de Festa Major. Els encarregats d'obrir la nit a la Festa Jove van estar l'Eunuco d'Ipanema i los Muito Obrigados. A continuació va tenir lloc el singular espectacle de l'Always Drinking Marching Band, un espectacle que barreja temes propis amb versions impossibles, molt poc habituals al carrer i que va fer riure i ballar els assistents a la pista.